Aviam, és veritat que no em trobo bé del tot i això no va molt bé per un vídeo de YouTube perquè ja sabeu que jo normalment faig molt aquestes coses de pujar i baixar el to perquè sigui entretingut, perquè sóc super youtuber i ara el que hauré de fer és afegir-li alguns estímuls a nivell d'edició. Llavors, mira, està volant ara una pestanya. És per això que avui us porto un vídeo picadet, un vídeo divertit, un vídeo entretingut, ple d'estímuls i de distraccions, i en aquest cas el que faré serà buscar-me a mi a Google, perquè no sé si sóc l'únic que algun cop s'ha preguntat què pensa la gent d'ell. M'agrada molt perquè he buscat a Twitter si sóc l'únic a qui li importa el que pensin els altres i m'he trobat amb aquest gran tuit de Bàrbara Montoya que diu: "Soc feliç jugant a futbol. No m'importa el que pensin els altres." A través de tu cor i volta i t'assassinarem. La gent que posa "soc l'únic que" i un tuit després és la millor. Per exemple, soc l'únic que pensa que la Rosalía està sobrevalorada? Tindrà tot l'èxit que vulgueu, però la música és massa comercial i la veu mediocre. Freddie Mercury i Amy Winehouse tenien una gran veu. La Rosalía només té un personatge i uns ritmes creats amb ordinador. Ara l'Inxelma. Soc l'únic que pensa que la Rosalía està molt sobrevalorada? Soc l'únic que pensa que la noblesa sobra? Gràcies. En Roger Anglada pregunta si és l'únic que quan llegeix Minimizar canta l'anunci de Bibi Bizac. Probablement era l'única persona que quan llegia Minimizar cantava Bibi Bizac i deixarà de ser-ho, però és que la resposta és genial. També diu: diria que sí, però no em vull precipitar en Gabriel Alcaut fent honor al seu nom. En la temàtica d'anuncis tenim l'Ignasi, que ens demana si és l'únic que quan escolta l'anunci d'Arriaga Asociados canta per dins Los que tengo aquí colgados, que ja de per si em sembla una gran idea, però és que a més que ho canti li dona molt de valor. És a dir, podria dir simplement Arriaga Asociados, Los que tengo aquí colgados, però ell ho canta. Ei, com aneu? Res, us he posat allà dalt perquè estigueu a l'alçada del meu ego, i és que ara mateix em disposo a buscar-me a Google. A veure quina lletra surto. Jo crec que Bru Espai hauria de sortir-hi. Bruno Oro, Bruno Mars, Brúixola, Bruce Willis, clar. Llavors, Bru Espai, Bru Rovira, Bru Bussom... Qui és en Bru Bussom? O sigui, un tio que surt en un bloc de muntanya, És el Bru més famós, en aquest cas seria en Bru Bussom, que amb en Marc Torralles van fer no sé què a Eslovàquia. Imagina't haver d'anar a Eslovàquia per sortir al Google, tu, el que fa la gent. D'entre tota la llista de Bruns que surten a Google, no hi figuro, no hi soc. Bru el toro. Vale, per fi surto. Bru és Catalunya Ràdio, estilistes, esport, no sé què, Bru Esteve. Després de Tiana, Bru Esteve. Otro miserable que ensenya el Hitleninito. Hitleninito, Els tags són boníssims. Home, que deu ser Home, però igualment, home pura raça Bru Esteve, m'agrada molt. Bàsicament vaig fer un tuit desafortunat en un mal moment. Em sap greu haver-lo fet? Sí. Bru Esteve, Catalunya Ràdio i Cat bromea con los muertos de Madrid en Twitter. Veig que m'acusen aquí a internet de riure'm dels morts de Madrid, de ficar-me amb aquestes coses. Jo només volia fer un joc de paraules que veiessin els meus seguidors sobretot, però vull que sapigueu que jo tinc família morta i mai no el relacionaria amb Madrid. Canviant de tema. Són tot desastres. Surt quan ens van guanyar els burros de l'Institut Ernest Lluch a la Lliga de Debat i nosaltres, com a premi per haver estat finalistes, vam guanyar una targeta a l'òptica universitària valorada en 50 euros que ningú no ha fet servir. Vale, i per acabar aquest vídeo, per deixar-lo a dalt de tot, vull que mirem, sisplau, una cosa que si qualsevol busca una mica bé trobarà, que és un vídeo que es diu Gimcana, del 3 de maig del 2015, és a dir, que no fa tant, en un canal de YouTube que es diu Ai Tortilla, d'acord? Que van penjar perquè van fer una Gimcana a Madrid com a viatge de final d'ESO, i amb aquest vídeo acabarem. Gimcana a Madrid. No he tingut temps de llegir-ho. M'havien fotut un cop de puny a tot arreu. Han habido muchos literatos, escritores muy famosos en España. No havia vist una persona que fes els vídeos amb més desgana que jo.
¿Cuál és la cita que más os gusta? Amb Q. Qual? Fantàstic, sense interrogant, és amb accent... I això ho vam entregar, I després tenim el valor d'obrir secció errores ortográficos. Perquè l'interrogant... Perquè l'interrogant tenia un punt després, val? O sigui, interrogant punt contra qual és amb accent i sense interrogant. I la meva foto agenollat, espuma... Mireu, vull acabar aquest vídeo dient que m'odio perquè això de fer vídeos és molt evident que no és lo meu. I ara, en canvi, ho estic fent sense treure'n res de bo en el meu temps lliure per tot de gent que no conec. Per tant, sisplau, com a mínim, poseu-me una mica de likes, digueu-me guapo pels comentaris i ja està, espero que us hagi entretingut. Subscriviu-vos i mireu aquests altres 4 vídeos, val? Són boníssims. Que vagi bé. M'he fet un petó al dit. És que és molt fort.